Haver guanyat aquest premi jo crec que serà positiu perquè sempre és una via més per donar-te a conèixer a la gent, als clients i bueno, i els Premis Junceda jo crec que tenen molt bona difusió i crec que arribarà, sí. Bueno, sempre és bo que el teu nom soni una mica més. Em sembla molt important que existeixen els Premis Junceda perquè la nostra professió és una professió que està com una mica abandonada, no? Per als medis i per a la gent en general. O sigui, tot el que siguin premis per a la il·lustració en aquest país, per mi és molt, molt important. Crec que la il·lustració en general i en concret la il·lustració aquí a Catalunya està vivint un bon moment i crec que és molt important precisament en aquest moment donar-li suport, perquè crec que tenim una comunitat d'il·lustradors brillant, fabulosa, bueno, i que no cal sortir fora, no, tampoc, i anar a buscar fora d'aquí el que tenim aquí. La portada d'aquest llibre la vaig fer per un encàrrec d'Ardice Editorial. Ja porto uns anys que vaig fent portades de llibres que m'agrada moltíssim, i Julio, que és l'editor amb el que he treballat en aquesta portada, em va proposar aquest text que de seguida em va encantar perquè és un llibre meravellós i bueno, i va sortir així. I la veritat és que amb Julio doncs, ha sigut molt fàcil treballar. Ja hem fet una segona portada d'un altre text i ara estem preparant una tercera. I bueno, és que la veritat és que m'agrada molt la selecció de textos que tenen allà a l'editorial i sempre és un plaer. Jo crec que els elements que ha de tenir una portada han de ser, sobretot, jo crec que més que elements, o sigui, la finalitat d'una portada ha de ser suggerir una història o incitar al lector a obrir el llibre, a comprar el llibre, no? Al final tu estàs fent una portada perquè el llibre sigui atractiu, no? I que bueno, al final és que la gent ho compri, però ha de tenir relació amb la història i ha de ser per mi lo suficientment suggerent per agafar el llibre amb curiositat i dir ui, a veure, aquí què passa, no? Què passarà aquí? I tenir ganes de descobrir-ho.